Bueno, Domingo, què cercam avui? Avui cercam una briofita sensu stricto. Bueno, això me sona supercalifragilisticoespiralidoso, eh? Bueno, amb un altre llenguatge. Malsa. Malsa, que és? Musgo. Musgo. Tota la vida, bueno, en castellà seria un musgo, no? Sí, normalment és una herba, veus, com aquí, que sol sortir a part nord, sí. No? de la terra, dels arbres, de les pedres. Això en el nostre hemisferi, perquè nosaltres estem en l'hemisferi nord de la Terra. Que vol dir que en el sud dir, creixen en el sud? Al revés, clar. Clar. Vull dir, aquesta és la diferència. Se li calcula una antiguitat de 450 milions d'anys. 450 milions? Sí, carai. No tot és així. Aquesta que se fa a la nostra zona mediterrània sí. Pot arribar a uns 2 centímetres. 2 centímetres. Però, per exemple, Austràlia pot arribar a tenir 25 i 26 carai. Centímetres. I això perquè hi ha més humitat o exactament. Encara més que nosaltres. Sí, tu penses que... No, i probablement aquí també n'hi va haver, d'aquesta casta. Ah. Com tenim evidència? Pues que, per exemple, a Sineu i a l'Aró, hi ha mines de carbó, mines de lignito. Eh? I sí. Aquest lignito no és més que aquesta malsa que s'ha carbonitzada. Ah, sí? En sèrio? Clar, no estant en contacte amb l'aire, pues la seva riquesa en carbó s'ha enriquit i és, com diríem, la primera escala del carbó. Vull dir, és el més pobre. I escolta, perquè també té molta però això molt d'on ve? Se sap d'on ve o...? Sí, és una planta aquàtica, o sigui que vivia dins un medi aquàtic, per això també encara poden trobar les riberes de rius, i que amb els moviments telúrics de la terra va emergir sí. Diríem, i està present. I és una planta que és autòtrofa. Autòtrofa. I sí. Això què vol dir, Domingo? Perquè avui vareu per el sí, letres avui. Mira, és una planta que ella mateixa genera la seva pròpia alimentació. Ah, val, s'autoalimenta. S'autoalimenta, però no empra per res ni de la pedra, ni de la terra, ni de l'arbre. Això què vol dir? Res. No té rel pròpia? O... No té rels. Uh-huh. Ara que farem un trosset que hem vist que està un poc separat. Sí, però hem de deixar clar que no s'ho pot agafar, està prohibit. No, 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 clar, aquí podem veure que no té rels, sí. Eh? I tampoc no té ni flors, ni tronys, ni fruits, sí. Sinó que ella mateixa és... mira, uep, tenim mira. Una ajuda d'un moixet sí. Que m'ho ve a veure. Eh? I de qualque manera, pues és... Clar, això, com veus, ara se senta en aquest, i a partir d'aquí sí. Li dona una protecció en el sol, i el que farà, el que ha fet, que moltes altres plantes s'han pogut assentar. Per què? Perquè pues, les llavors van quedant entre ella i llavors a partir d'aquí se reprodueixen. La legislació actual que tenim a Espanya és molt diversa. Sí. Una cosa està clara, està protegit. Està protegit? No se pot tocar. No se pot tocar, i d'allà sabeu que per l'em no el podem agafar. No, va més que fa serradit de color, un pot de terra sí. I pedretes. Qualsevol altra cosa això. Que ara avui en dia sap que n'hi ha. Això. Cada comunitat autònoma ha fet la seva pròpia legislació. N'hi ha que ho prohibeixen totalment, sí. Com la nostra, i n'hi ha d'altres que imposen unes sancions que són de milers d'euros per haver-ne agafat. Carai. Però no per comercialitzar, inclusiu a nivell nostre, a nivell privat. A nivell particular. Ara em poso un poquet de nebaldem. Tot això no se pot fer, està prohibit. Molt bé, està bé saber-ho. I és un tresor que hem de conservar perquè han d'estimar la natura. Hombre, claro. I a més té un munt de milions d'anys, o sigui que sí. Per algo hi està. 450 milions. Idò. Anem a donar de menjar en un moixet, que veig que aquí està amagat. Vinga. Au, idò. Ep.